UAsoft és l'opció que et permet accedir a les aplicacions que necessites per a impartir classe, des de qualsevol aula d'informàtica i amb un funcionament més ràpid dels ordinadors. Accedeix a UAsoft, selecciona la llengua i inicia sessió en UA Cloud. Busca l'aplicació que vols obrir, fes clic en Inicia i s'obrirà l'aplicació. També pots veure totes les aplicacions disponibles. O pots consultar en categories les aplicacions de la teua facultat. I quan acabes, tanca la sessió.